Soc l'Andrea Donaire, vaig començar a 5è de primària sent alumne fins a 2º de batxillerat. I ara mateix soc mestra de primària, és el meu 6è any, i també faig classes infantil. Per mi, ser mestra a l'escola on vaig ser alumne és veure-ho des de l'altra banda completament i, per exemple, la relació que tenies amb els tutors, doncs jo quan després vaig poder ser tutora, ho veus com molt més bonic, com que tornes una altra vegada a la teva infantesa. He acabat treballant a l'escola on jo vaig ser alumne perquè a batxillerat vam fer un treball de recerca i aprenentatge i servei i vam poder estar amb nens i nenes de primària i vaig descobrir la meva vocació en aquell moment. Els canvis que jo he vist de l'escola quan jo era alumne ara, doncs la part tecnològica és superimportant, tots els dispositius que tenim, les pissarres, els ordinadors, però també els projectes, cada vegada com fem més projectes, doncs, amb el banc de sang, l'aprenentatge de servei, la residència d'avis, cada vegada anem fent molts més, jo crec que és una cosa molt positiva. Com a mestra de l'escola jo veig superpositiu l'atenció a la diversitat que tenim. Els nostres alumnes són molt diversos i intentem sempre, tant mestres, tutors, serveis externs, ajudar-los al màxim possible a ser persones, no només acadèmicament. Com a alumne al batxillerat, per exemple, vaig veure que ens intentaven com ajudar a encaminar a la universitat o als cicles en si de manera acadèmica, teníem molt bon nivell, però també ens acompanyaven com a persones. Doncs en aquesta edat tens molts dubtes o coses que potser no saps com gestionar i t'ajuden també a saber gestionar-ho, a descobrir, tenir noves habilitats, capacitats per fer-ho possible. Em dic Sara, vaig començar a l'escola quan tenia 4 anys, a P4, i vaig acabar fins a batxillerat. I quan estava a batxillerat jo portava tota la meva vida ballant fora de l'escola perquè no hi havia dansa moderna. Llavors li vam proposar a una altra companya i jo, a la Sònia, i a l'escola, si era possible fer dansa moderna a l'escola i des d'allà portem 5 anys fent. La meva extraescolar és per fer coreografies i se l'aprenen, llavors ja es desenvolupen noves eines amb el cos, no? En plan de com expressar-se mitjançant el cos i a través de la música, els ritmes, llavors fan molta pinya i es mouen també, que és molt important. A l'escola també hi ha moltes més oferta d'extraescolars, des d'anglès, també hi ha música i hi ha moltes més extraescolars esportives que ja hi eren quan jo ja era alumna, com el futbol, el bàsquet i habilitats esportives. Des que vaig deixar l'escola he seguit connectada amb l'extraescolar, però també he seguit fent les taules rodones pels alumnes de batxillerat per tal d'explicar la meva experiència educativa fora de les extraescolars també. Jo el que més recordo i el que més aprecio de l'escola és els amics que m'he portat, perquè molts d'ells encara els tinc i clar, han sigut des que jo era molt petita fins ara. Hem anat portant-nos per camins diferents però seguim units gràcies a l'escola. Llavors és una cosa molt maca que recordo perquè això també ho han creat els profes i l'escola en si.